A la segona B, una de les cites de la jornada era la Bòbila, en un partit teòricament desigual entre el Gavà, penúltim classificat, i el Sant Andreu, líder indiscutible. Més igualat i més dramàtic es preveia el partit de l'Olímpic, amb molta necessitat de punts tant pel Terrassa com per l'Espanyol B. Veiem els resums dels dos partits, comentats per Lluís Cervelló i Àlex Castells. Tota la preparació del Gavà per rebre el líder se n'hauria pogut anar a Norris en el segon minut de joc, però Manolo Lanzarote no va saber aprofitar el regal que li havia fet el porter Marcos. L'equip blaugrana, després de 4 derrotes seguides, necessitava fer un bon partit per tornar a creure en les seves possibilitats. La resposta immediata, aquesta gran ocasió per a Marc Serramitja en parada salvadora de Morales. Els que van anar a la Bòbila van veure un partit amb moltes alternatives i una pila d'ocasions a totes dues àrees. Raducanu continua negat de cara a porta. Aquesta centrada de Migueles la va rematar fora per ben poc Dani Martí. I encara a la primera part, un altre xut de Raducanu, que encara no s'ha estrenat com a golejador amb el Gavà. Y para el Sant Andreu, una nueva opción para el seu capitán. Acciones yo creo que han podido desequilibrar el partido bien para un lado, bien para otro, ¿no? Y en cuanto a juego, obviamente no fue como el Barça-Málaga de ayer a la noche, ¿eh? Però bueno, hemos hecho lo que hemos podido, lo que nos han dejado, no? Volíem arribar a aquest punt, o sigui, després del Sant Andreu, amb possibilitats de salvació, no? Perquè ara passàvem els pitjors partits, no? Sabadell comença d'alguna manera la nostra lliga, no? La nova Creu Alta de Sabadell és la pròxima parada per a un Gavà que ho va seguir intentant a la segona. Hem vist un xut d'Albert Manteca i aquest de Serramitja a les mans de Morales. A la sortida d'un córner hauria pogut marcar amarilla per als quadribarrats. Buscant el gol, però el Sant Andreu va deixar espais al darrere. Serramitja es va entretenir massa en aquest contraatac. És clar que el 0-1 va estar a punt d'arribar en aquesta rematada massa tova de Lanzarote i també en una rematada de Mayor que va treure Marcos amb una gran volada. Ja en temps afegit, Albert Manteca va fallar el control quan es podia plantar sol davant de Morales i l'últim xut del partit el va fer un exjugador del Gavà, Juanma Pons, però al final 0-0.